Alguacil en 2008. Ambos acostem les notícies més destacades del mes. Ciutadania. Benaguasil augmenta la població amb quasi 800 nous empadronats i redueix la taxa de paro, que es situa en el 11,99% en el 2021 i torna a nivells de 2019. Noves tecnologies. L'Ajuntament ofereix wifi gratuït a través de la iniciativa de la Unió Europea, on s'han instal·lat fins a 10 punts de red wifi per a ús públics, repartits en l'Avinguda, Plaça Major, Biblioteca, Ajuntament i Poliesportiu. Projectes europeus. Benaguasil celebra unes jornades juvenils per als alumnes de l'IES, per a donar a conèixer l'Agenda 2030 i implicar els joves en la gestió pública. Una iniciativa cofinanciada per la Unió Europea dins de les activitats de participació juvenil del programa Erasmus+. Joventut. Es posa en marxa el programa Benaguasil Juga, un programa amb activitats d'oci infantil i juvenil que celebrarà en diferents espais públics fins al mes de juny, per a facilitar la conciliació familiar i laboral. Polígon industrial. Les empreses del polígon La Pila disfruten de millores de zones verdes, una zona biosaludable, un carril ciclopeatonal i la renovació de l'alumbrat públic. L'actuació ha comptat amb una subvenció de l'IBACE de 148.000 euros. Ple. El ple de l'Ajuntament aprova la factorització per a millorar les condicions dels treballadors i estructurar els llocs de treball per a fer més funcional la tasca de la plantilla municipal. Gestió municipal. Benaguasil comptarà amb una oficina MediaProp per a fomentar la mediació i oferir una resposta ràpida a la ciutadania en els dubtes jurídics. Fins ací l'informatiu Benaguasil en 2 minuts, on vos hem acostat les notícies més destacades.